que fallo una mica, eh? Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Bon dia, somiatruites. Comencem el cap de setmana recollint l'autocaravana del mecànic. L'hem tingut un parell de setmanes, 2 setmanes i mig. Han canviat un parell d'injectors i a veure si millora una miqueta el rendiment. Aquest cap de setmana és la prova de foc. També tenim pendent canviar la bateria. Esperem no quedar-nos tirats. I sobre la destinació, ja ho veureu, perquè no ho tenim clar. Vinga, continueu pendents. Bon dia, somiatruites. Avui hem dormit a Llafranc i comencem una miniruta per 3 pobles del Baix Empordà: Calella de Palafrugell, Llafranc i ara que ha passat la furgoneta, Tamariu i potser alguna cosa més. Estem a les portes de l'església de Santa Rosa, que evidentment està tancada, i és de finals del segle XIX. I segons he llegit, té el nom de Santa Rosa perquè una tal senyora Rosa va posar els cèntims per sufragar les obres. Crec que no m'equivoco. Si no, aquest vídeo l'esborraré. He comprat aquí a la flecada de Llafranc uns brunyols i una miqueta de pa. Estem a la badia de Llafranc. Aquest poble ja existia en època dels romans. De fet, d'aquí sortien vaixells amb àmfores plenes de vi de la zona. Els edificis de Llafranc ens parlen del seu passat històric, d'homes que van marxar a fer fortuna travessant l'oceà i que van invertir els guanys en grans casalots per demostrar el seu èxit, els indians. A Llafranc hi ha un petit port que segurament és més esportiu que pesquer, tot que hem trobat unes quantes barques de pescador que segurament avui dia són més per oci que per anar a pescar de veritat.
sé si es podrà. Serà que vulgui pujar la pell. Hi ha una petita oficina d'informació i ara anem a demanar algun mapa o alguna cosa. I hem decidit que el camí de ronda no el farem. Però bé, un altre any serà. Tontunes viatgeres. Estic darrere l'església, que ens han dit a informació que aquí hi havia una premsa de vi de l'època romana, però no la trobem. Bé, no la trobo, pensaria ser anat a l'autocaravana. O sigui que faig un cop d'ull i si no, doncs ja posaré alguna cosa d'internet. Vale, ja l'he vist, ara que anava a girar cua. Ara us l'ensenyo. Aquí hi ha un forat. I aquí unes pedres. La premsa ben bé no sé on hauria estar. Bé, quan estàvem a la zona de la platja ja us he dit que d'aquí sortien vaixells amb àmfores de vi. I aquest vestigi que data del segle I, no sé si abans o després de Crist, que no m'he fixat, dona fe d'això. Aquí hi havia vinyes i es produïa vi. Avui hem dormit aquí, una miqueta inclinats, no és ben bé planer, però vaja, hem dormit prou bé. I ara continuem. La muntanya de Sant Sebastià és un espai protegit i això vol dir que durant tot l'estiu està prohibit circular amb segons quins vehicles i bàsicament és zona per anar caminant. Això és part del camí de ronda que porta Imaginem cap a Tamariu i que tampoc farem, evidentment. Doncs hem arribat al far de Sant Sebastià, que el van construir l'any 1857, quan regnava Isabel II, o això és el que diu un cartellet que hi ha. Però crec que està tancat, que no es pot accedir. Per obrir. Sí, estan netejant taules. Ara preguntarem. Aquí al far de Sant Sebastià, a banda del far, hi ha un jaciment ibèric. La música que sentiu és d'aquesta exposició, però és que fora fa força aire. Bé, jo crec que hi ha com un conjunt monumental, però em dóna la sensació de que està tancat. També hi ha una torre de guaita del segle XV o XVII, no me'n recordo. Bé, si la veiem ja us ho explicaré millor, o la veu en off. En Josep Pla, una figura molt important de la literatura catalana, nascut a Palafrugell i que va ser un gran viatger. Adéu. Es pot entrar? Sí. Cap allà era, no? Cap allà, sí. Molt bé, això. Sí. Moltes gràcies. Vale, tot i que hi hagi això, es pot passar cap al mirador.
Aquí al far hi ha un restaurant japonès. Ens disposem a entrar o a pujar a la Torre de Guaita del segle XV i l'entrada val 2 euros, entrada general. Doncs la Torre de Guaita és del segle XV, us ho confirmo, i com el seu nom indica, servia per guaitar, per vigilar els atacs de possibles pirates que hi havia llavors per la zona, o potser de sarraïns, vés a saber. I aquí tenim les restes del poblat ibèric de Sant Sebastià de la Guarda. Es veuen restes de possibles cases, construccions vàries del poblat. I és accessible, té rampes si aneu amb càtira de rodes o amb un cotxet de criatura. Segons la informació, als poblats ibèrics difícilment hi havia una església o un temple perquè es feia sempre el tema religiós, diguem-ne, en l'àmbit familiar. I les excavacions van trobar aquí restes de forns on segurament feien material o eines metal·lúrgiques, vull dir, de ferro o de bronze. I l'ermita al costat de l'hospederia, però que està tancada. I des del far de Sant Sebastià ens dirigim a Tamariu, un antic poble de pescadors convertit ara en una destinació turística. I avui els restaurants estan ben plens. No m'ho vull imaginar a ple estiu. Jo crec que ha arribat temps ja de desmelenar-me. Desmelenar-te és això. Això. Pentina't. Abans que engegui el motor en Xavier, tot això que heu vist és Tamariu,
feia molt d'aire i no he gravat res de veu. I ara ens anem cap a un altre lloc. A on? No ho sé. For the first time now, I just don't know. I'm just stuck here, stuck in limbo. Used to be Tot i que hem iniciat camí cap a Calella, a Palafrugell fem mitja volta i ens dirigim a una petita joia de la Costa Brava. Endevineu on pernoctarem avui? time to sit and watch the world go by. 'Cause usually I'm racing forward so fast. I miss a lot of a life that's lived past. Now what a beautiful sight I see here from the sidelines. Should I stay or should I go? For the first time ever I just don't know. And maybe hate that really isn't so bad.